Aquesta sala sembla que vingui directament del futur, però en realitat és un espai multisensorial per a infants. Forma part de la nova escola Bressol, que estrena aquest curs al barri de la Salut, un centre inclusiu dissenyat i preparat per atendre també a infants amb pluridiscapacitat. En total hi assistiran 74 alumnes d'edats compreses entre els 4 mesos i els 3 anys constitueix una innovació eh, que porta més enllà no? del que fins ara havia estat la llei tradicionalment eh, Escola Bressol inclusiva de, de Barcelona i en aquest sentit estem molt contents que eh, sigui sota la gestió directa ja dic, eh, que aquesta nova modalitat s'incorpora al conjunt d'escoles de, Bressol. Aquest centre s'assuma a un altre, al Guinardó, amb capacitat per a 87 alumnes. És una escola bressol ubicada en un edifici de dues plantes amb un disseny pensat per facilitar el dia a dia de mestres i infants. Les dues escoles bressol són de gestió directa i passen a formar part dels 97 centres municipals d'aquest tipus que té la ciutat però no és l'única novetat del nou curs, i és que 6.000 famílies es veuran beneficiades d'un augment en l'ajut de beques menjador. De 3 euros diaris es duplica a 6. Hem fet una aportació addicional de 2,8 milions d'euros que lleva no?, a fins a 14,3 milions el que són els ajuts de beques menjador. És enviar un senyal clar no?, en quina línia volem treballar. A més, l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona ha posat en funcionament un increment dels trams més alts d'ajudes i de bonificacions per als casos més urgents, així doncs hi ha famílies que podran veure totalment cobertes les despeses d'escolarització i alimentació.